per què sou aquí avui? Avui presentem la primera programació de Escena Catalana Transfronterera, aquest projecte europeu Interreg 4, que a través d'una subvenció i la col·laboració de diverses administracions, tant per la part catalana com per la part francesa, ens permet avui fer la presentació d'una programació. Sí, molta col·laboració entre moltes institucions o professionals de l'espectacle, és això? Sí, per a nosaltres, al final d'un camí que ha estat un camí de 4 o 5 anys, i en aquest moment, la primera vegada, té l'oportunitat, l'alcaldessa de Salta i l'alcalde de Perpinyà, de presentar un paper que és en català-francès, i aquest és a Perpinyà, aquest és a Salta, altre és a Girona, i tothom tindrà l'oportunitat de triar la seva programació Salt, Girona, Perpinyà. Amb també una web bilingüe, també. Sí, té web bilingüe i un web molt intel·ligent que es dona la capacitat de triar la seva programació molt fàcil, serà molt fàcil. I serà la primera vegada que els ciutadans de Salta, Girona, els ciutadans de Perpinyà tindran l'oportunitat de conèixer aquest espai cultural transfronterer. Hi ha una col·laboració estreta amb Perpinyà, amb el seu alcalde. De fet, vaig tenir l'oportunitat no fa tants mesos també de participar en un debat sobre la laïcitat aquí al Palau dels Reis de Madrid. Que permetrà aquesta col·laboració? Que enfortirà? Crec que és quina facilitat presentarà? Crec que és plasmar la realitat existent de l'euroregió. Que deia abans l'alcalde de Perpinyà, no? És allò que hem parlat tant, que hem fet tants discursos, que finalment es plasma en una realitat concreta. L'altre dia va ser una cosa totalment diferent. Aquesta vegada ha estat la presentació de 46 espectacles entre Perpinyà, Salt i Girona, que permetrà que no només siguin els espectacles que es fan a França es puguin visualitzar a Catalunya, sinó també que els públics viatgin per poder veure espectacles, que aquesta és l'altra gran novetat d'aquest projecte. Aquest trimestre, únicament un trimestre, que és de dir l'importància d'aquesta programació. Teatre, circ, música moderna, música contemporània, etc. Tots els, no sé com es diu en català, les arts vivants, els arts vius, seran presents en aquesta programació. I demà, amb el TGV, amb l'alta velocitat, Salta Perpinyà serà 20 minuts. Serà una possibilitat totalment diferent. I la nostra acció d'aquest moment és per anticipar la nova proximitat que donarà la realització del TGV. La meva resposta és aquest document, que és totalment francès i català. Parlo d'espectacles. El espectacle també. Els espectacles de Salta i Girona són espectacles de català, no són espectacles arabes, hebraics, etc. És encara vàlid el percentatge de 30% com a objectiu? El 30% serà l'objectiu a Perpinyà. Aquesta programació és un objectiu. Un any serà 60%, pot ser. Crec que el problema serà de definir una programació bilingüe transfronterer. I també hi ha l'oportunitat de, com es diu, l'anel cultural, de veure aquí a Perpinyà la retransmissió d'altres espectacles de Salta i al revers. Crec que en aquest moment el problema no és un problema de percentatge. El moviment és donat i aquest moviment és irreversible. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies. Adéu.